La llibreria Faristol de Calella ha presentat als veïns un parell de llibres de cara a la Diada de Sant Jordi. Són dues obres fetes per Miquel Martín, nascut a la població empordanesa de Begur. El primer llibre que va presentar fou Cabells de Medusa, que ell mateix comenta. Cabells de Medusa va guanyar el premi com a mala narrativa i és un llibre sobretot que busca les arrels i fa tota una recerca històrica sobre els corellers. A través d'aquesta recerca es fa també una reflexió sobre el fet d'escriure i es recullen moltes llegendes típiques de la nostra terra. És un llibre que trobo que pot agradar molt a la gent que li agradi la història i la història més propera de Catalunya. I tot això a través d'una trama que intenta enganxar el lector a través d'aquesta recerca que fa la protagonista. I la segona recomanació és un llibre que, sens dubte, fa passar una bona estona al lector. Es tracta de Dictadors de butxaca, premiat en categories literàries d'humor. Miquel Martín ens en fa 5 cèntims. Dictadors de butxaca també és un llibre premiat, en aquest cas va guanyar el Mas Pons, d'humor i sàtira. Coincideix amb l'altre que té la mateixa protagonista, que és la Reparada, tot i que vista des d'un punt de vista completament diferent. Dictadors de butxaca és un llibre, d'humor, de sàtira, molt divertit, on la Reparada, que és un personatge amb molt de caràcter i molta mala bava, doncs des de la ironia, des de l'humor, des de la sàtira, ens retrata una sèrie de situacions quotidianes que tots coneixem, jo que sé, des del cap que et fa la vida impossible, o el marit insuportable, o quan s'emporta el cotxe a la grua, aquelles situacions quotidianes que ens fan riure i que ella retrata això amb molt d'humor i amb una visió molt mordaç. L'acte de presentació d'aquests dos llibres va anar a càrrec del propi autor amb la companyia del filòleg calellenc Joan Ferrer. L'acte estava organitzat per la llibreria El Faristol de Calella.